Bona tarda. Bé, compareixo avui una mica amb la nova organització que s'ha establert doncs, en els Consells de Ministres durant la pandèmia, és a dir, mentre duri la pandèmia, s'ha establert que s'efectuaran dos Consells de Ministres. El primer serà els dilluns i serà només per tractar temes sanitaris i sobretot de la pandèmia. Aquest Consell de Ministres anirà seguit, com és avui, d'una roda de premsa a les 5 de la tarda en què compareixeré jo mateix per donar doncs, les dades, l'actualització sanitària i les mesures que es prenen per anar fent front a la Covid-19. El dimecres seguirà, com tots els dimecres, amb un Consell de Ministres en què doncs, després també es farà la roda de premsa doncs, consecutiva a les 5 de la tarda, dirigida per el ministre portaveu, el ministre Eric Jové, en què s'explicaran tots els altres punts de l'acció de govern. Mentre hi hagi una incidència alta, també s'efectuarà una tercera compareixença, una tercera roda de premsa, que serà els divendres, com es venia fent fins ara, a la 1 del migdia. Aquesta seria la nova estructura organitzativa per comunicar i també per prendre les decisions una mica separades doncs, davant la Covid-19. Jo els hi volia explicar perquè ho tinguin doncs, bé a les seves agendes. Bé, dit això, doncs, volia expressar els sentiments de condol per la persona que va morir fa ja uns dies, però que finalment, pels estudis que s'han efectuat, doncs, ha sabut que va morir no per Covid, però sí perquè tenia altra patologia que la va portar al final de la seva vida, però sí amb Covid. Per tant, com hem fet amb totes les víctimes, també, malgrat hagin passat uns dies, doncs, el nostre escalf, el nostre condol per part meva, personal, i també per part de tots els membres del govern del que formo part. Per tant, al costat de la seva família i dels seus amics. Bé, dit això, passarem a actualitzar les dades sanitàries. En aquest moment tenim els casos totals, són 34.320, respecte al dia anterior són 1.295, són 668 el divendres, 405 el dissabte, 267 el diumenge. S'ha de tenir en compte amb tot això que... he comès un error, he parlat de les dades amb turistes. Sense turistes serien 637, 398 i 260. Bé, cal dir que saben que durant la setmana passada es van acumular resultats per l'avaria que hi va haver a la TMA. Per tant, les dades del divendres pot haver-hi resultats acumulats de dies anteriors. Tot això s'està desgranant ara per poder fer una bona configuració epidemiològica. Per tant, podien estar tergiversades en aquest sentit. Però sí que s'ha de dir que les TMEs pendents en el moment actual són les d'avui, són les 249 d'avui que havien entrat aquest matí. I, per tant, estem al dia des del dissabte, estem al dia amb la resposta i amb la donada de resultats de TMEs. Bé. També cal dir, per aclarir un concepte que a vegades es presenta i que l'he sentit aquests dies, sobre la TMA, perquè se'm preguntava si Grífols podria... La TMA vull deixar ben clar que, tot i que va ser una oferta de Grífols i una proposta de Grífols i ho vam negociar inicialment en Grífols, després, per un tema de competències de mercat, per un tema que van decidir entre els dos, entre Grífols i Hològic, qui ens va proporcionar i de qui són les màquines de TMA és d'Hològic. Vull que quedi clar perquè a vegades hi ha confusió amb això. La gent diu, escolta, Grífols no. No, no és Grífols, sinó que és Hològic en qui tenim el tracte de les TMAs, tot i que això va començar i és d'agrair que comencés amb l'oferta de Grífols. Bé, seguirem amb les dades. Per tant, hem de sumar aquests 1.295 persones el passat divendres. Casos actius en aquest moment, 4.969, altes totals 29.207, defuncions totals 145. Hospitalització, en aquest moment al nostre hospital doncs hi ha 9 pacients en Covid, ingressats per Covid, 4 a la planta d'hospitalització, a més amb característiques totes elles que no reverteixen en aquest moment gravetat, i a la unitat de cures intensives n'hi ha 5, però només d'aquests 5, només 3 ventilats mecànicament. Per tant, seguim amb una bona evolució a nivell sanitari hospitalari, amb una baixada del nombre de pacients ventilats, que només hi ha 3,
i també amb una estabilitat amb tendència a baixar el nombre d'ingressats. Ja portem prou setmanes per veure que la variant Omicron, vostès saben que a partir de les 2 setmanes de l'inici d'un brot, d'una onada, és quan veiem malalts ingressats a planta i al cap de 3 setmanes és quan ingressen a la unitat de cures intensives. Per tant, això són bones dades, tenint en compte que la variant Omicron la tenim aquí ja des d'abans de cap d'any. Per tant, seguim, i això ens dona una visió també molt, molt optimista de cara a aquesta onada que tenim en aquest moment. Seguirem explicant, passarem les dades i després parlarem de la població escolar. Passarem les gràfiques. En aquest moment veiem aquesta estabilització, perquè també haig de comentar amb tot això que tenim una taxa de reproducció de 0,97, la setmana anterior és 0,91. La taxa de reproducció, com es fa amb tots els valors de la setmana, sí que no pot estar alterada o contaminada pel fet que s'hagin retrasat algunes proves. Per tant, en tot cas, i la setmana anterior 1,44, fa 2 setmanes, no? 1,44 es va baixar a 0,91, es manté 0,97. Per tant, estem amb una taxa de reproducció que mostra una certa estabilització, que mostra que estem al voltant de 1. Per tant, que no és aquella pujada que havíem tingut inicial, sinó que es manté estable. També s'ha de dir que el percentatge de positivitat dels tests és de 21,4. Vostès aquests dies han sentit com els percentatges en països veïns estan sobre el 40%, en alguns llocs més amunt, i en alguns llocs, en algunes comunitats autònomes, s'ha arribat al 70% de percentatges de positivitat. Això vol dir que la nostra estimació sobre casos és bastant acurada. També hem de dir que conforme ha arribat la variant Omicron es torna a veure un increment del nombre de casos en persones no vacunades. És a dir, en aquest moment el 44% dels casos que es diagnostiquen són de persones no vacunades, tenint en compte, com veurem després, que el 83% pràcticament de la població està vacunada i només el 17% no està vacunada. I a més les persones més fràgils, més làbils, doncs estan vacunades majoritàriament. Bé, seguint amb les gràfiques, aquí veiem el mateix, l'evolució dels casos actius, que ha començat a disminuir, ha començat a baixar. Parlàvem que vam arribar a 5.500, vam passar de 5.500 discretament, i ara estem baixant i estem en aquests moments a 4.000, pràcticament 5.000, 4.969. La taxa de reproducció, que com deia, en aquestes darreres 2 setmanes s'ha mantingut a prop d'1, una mica per sota, el que és una excel·lent notícia, i el nombre d'hospitalitzats a planta, que com veuen vostès ha anat disminuint progressivament fins a arribar a aquesta xifra de 4, que també és una excel·lent notícia. Veuen com l'impacte d'aquesta onada, tant la Delta com en aquests moments l'Omicron, no té res a veure, tot i la casuística enorme, no té res a veure amb l'impacte sanitari que vam tenir amb les onades anteriors, per exemple, si passem a la tardor i a l'hivern d'aquest any passat, de fa un any. Els malalts ventilats a l'UCI també, igual, doncs vam arribar a una xifra alta de malalts ventilats, similar a la de l'inici de la pandèmia, una mica per sota, però en aquests moments, aquí posa 4 perquè suposo que avui han extubat un pacient, per tant són dades d'ahir, però estaríem a 3. Per tant, estem en una situació també molt bona respecte a ventilació mecànica. I aquesta gràfica és molt interessant perquè estem veient la incidència acumulada els darrers 14 dies per franges d'edat. I veiem com la gent més gran s'ha estabilitzat, els de 45 a 59 anys estan baixant francament, els de 30 a 44 estan baixant molt significativament i els de 15 a 29 estan baixant molt, molt significativament. En canvi, la franja no vacunada, la franja... És el que dèiem, no? Vull dir, la gent em diu, escolta, amb l'Omicron sembla que la vacuna no serveix. Doncs no és veritat. La franja no vacunada, a les 0-14 anys, és la que està disparada de forma ascendent, com ens va passar també quan la onada de Delta. Aquí s'ha de considerar que també aquest és una realitat que nosaltres, de fet, l'observem a mitges, també s'ha de dir, perquè amb els alumnes que... En els menors que han patit la malaltia els darrers 6 mesos els considerem immunitzats i, de fet, estem demanant en aquest moment un estudi de reinfeccions amb la nostra casuística, però Gran Bretanya ens ha notificat que la protecció, és a dir, que la variant Delta, la taxa de reinfecció del 15%, i amb la variant Omicron és del 81% respecte a la variant Delta. És a dir, que les persones
i sobretot ho hem vist amb l'alumnat que van passar la variant Delta fa poc, el 81% es tornen a infectar amb la variant Omicron. Per tant, una mica és el que estem veient amb la franja aquesta d'edats que no estan vacunats, no? Que, òbviament, pobres no en tenen cap culpa i, òbviament, això no vol dir que s'hagin de vacunar, però sí que és un indicatiu que les vacunes ens protegeixen i, malgrat això, aquelles persones que no podem vacunar i les que no es volen vacunar tenen una incidència major d'infecció per SARS-CoV-2. Bé, per això volia ensenyar-los aquestes gràfiques que són de prou interès i seguirem amb la situació de les escoles. En aquest moment tenim 284 aules en vigilància. Sí que és cert que s'ha invertit una mica l'ordre, suposo que per la casuística que hi ha. Les de vigilància activa ha disminuït moltíssim, estan a 53, l'activa total són 17, l'activa parcial són 36 i les de vigilància passiva, aquestes sí que són un nombre molt aixecat, que són de 231. Per tant, aquesta és la situació que tenim ara a les nostres aules. També s'ha de dir, respecte als pacients que de tant en tant ho actualitzo, els pacients que han ingressat a l'UCI de forma total en aquest moment, podem dir que des del 31 d'octubre, és a dir, coincidint amb els ingressos per la variant Delta, tots els pacients que eren a l'UCI segueixen sent Delta, tots els pacients que eren a l'UCI venen ja de setmanes d'abans, doncs fins al moment han ingressat a l'UCI 37 persones des del 31 d'octubre, fins ara, fins al 24 de gener. D'aquestes persones, 22 són no vacunades i 15 són vacunades. A l'UCI s'han perdut 7 persones, hi ha hagut 7 persones que s'han mort, 4 d'ells no vacunats i 3 vacunats. Això és una xifra que penso que també fa reflexionar, no?, amb aquest percentatge que tenim de vacunació. Veiem com majoritàriament la gent que va a l'UCI i la gent que es mor a l'UCI doncs majoritàriament és gent no vacunada. Seguint amb això, doncs comentarem que s'han establert una sèrie de... Bé, podem parlar del cribatge també escolar. En aquests moments, doncs, el passat divendres van cribar 1.331, es va fer 1.331 TREAs amb 80 positius, és un 6% de positivitat, que concorda amb l'acumulat de tota la setmana en què sobre 6.663 tests es van diagnosticar 396 persones positives, que és un 5,94%. Per tant, en els cribatges escolars estem sobre el 6% de positivitat. També avui s'ha aprovat un decret de modificació de les noves mesures excepcionals, que varia ben poc. En ell només s'elimina la vinculació que hi ha entre fer-se el test d'antigen de cribatge respecte a l'accés als menjadors escolars i també a les activitats extraescolars. Això, com saben, era així en primera ensenyança i en aquest moment es demana que els alumnes vagin fent els seus cribatges, però en tot cas, a petició dels pares i de l'Associació de Pares Units, entenem que aquesta mesura, amb l'evolució i amb el coneixement que tenim ara de l'Omicron, que ens afecta molt menys a nivell sanitari, es pot eliminar i, per tant, aquesta mesura l'eliminem. Així també, fora de decret, també en els circuits epidemiològics de control de la pandèmia en l'àmbit escolar, també passem a maternal. Vostès saben que amb una persona positiva es confinava tota la classe. En aquest cas, només es confinarà a partir de 3 persones positives, en què si hi ha una o 2 persones positives seguirà el protocol que segueix amb les altres nivells escolars, és a dir, es farà un cribatge de tota l'aula. Així també, en primera i segona ensenyança, les persones que si hi ha un positiu o si hi ha menys de 5 positius, s'efectuarà només el cribatge que pertoca per setmana i no es farà el cribatge entre el segon i el quart dia, com fèiem fins ara, obligant els alumnes a fer-se 2 cribatges en una setmana quan hi havia més de 5 positius. Per tant, passaran a fer-se només un sol cribatge a la setmana per controlar aquell brot que hi pugui haver en aquella aula. Aquestes són mesures que volen flexibilitzar una mica i disminuir la pressió, sobretot sobre l'alumnat. Bé, dit això, doncs, potser fer el comentari que a la variant Omicron l'hem de mirar amb uns altres ulls.
amb uns ulls de molta més optimisme, malgrat encara hem d'estar alertes, no? Però sí que és cert que el fet de que la pressió sanitària hospitalària és molt baixa, doncs ens anima. Sabem que amb la variant Omicron tindrem molt menys impacte a les UCIs, tindrem molt menys impacte. Això no vol dir que no tinguem gens, eh? Pot ser que ens arribi algun pacient a la UCI, però tindrem molt menys impacte en persones que perdrem i, per tant, això ens dona i ens albira un nou futur respecte a l'evolució de la pandèmia, com molta gent està anunciant. Ho dic sempre amb cautela i amb prudència, perquè no podem oblidar la pressió que està exercint sobre primària, que ho porten molt bé perquè estan treballant amb una gran voluntat i perquè han buscat les mesures més adients per poder fer la seva activitat professional, doncs, més fàcil, diríem, més fàcil o més eficient, però alhora doncs hi ha molta pressió en aquest sistema de primària i també, com saben, el nombre de baixes laborals doncs està en progressió tant a les empreses com en els serveis essencials com podria ser el sanitari. Per tant, en aquest sentit no podem abaixar els braços ni podem dir deixem ja aixequem totes les restriccions en aquest moment fins que no tinguem més clar que la corba està realment baixant. Jo crec que en molt poc temps, si no ens passa com ha passat en algun país, que amb la variant de l'Omicron BA2 doncs hem tornat a tenir un repunt cap amunt, si no ens passa això, jo crec que en molt poques setmanes, en molt poc temps, en molt pocs dies potser, doncs podríem ja aixecar algunes mesures i tornar cada dia, cada cop més, a la normalitat d'abans. Sobre què passarà? Molta gent diu que això passarà a ser una malaltia endèmica. Aquesta és una de l'opinió de molts viròlegs i molts epidemiòlegs, però jo penso que això també ho hem d'observar amb cautela. Encara hi ha moltes coses que ens queda per saber de la pandèmia per SARS-CoV-2. Bé, dit això, quedo a la seva disposició per respondre a qualsevol pregunta. Sí, ministre. Òscar Serrano, d'Orra Televisió. Li volia demanar, primer de tot, com preveu que seran les properes setmanes? Sí que és cert que veiem que les persones hospitalitzades cada cop va menys que els actius també, però tot i això encara estem vorejant aquests 5.000 actius. No sé si la desescalada o aquesta minvació de la xifra serà també molt ràpida, tal com va pujar, baixarà també de manera molt ràpida, i com pot afectar també això a les decisions del govern justament en aquesta tornada a la normalitat. Parlem, per exemple, de l'oci nocturn, també de la utilització, per exemple, del passaport Covid. Com preveu que seran les properes setmanes? A veure, hi ha la variant de l'Omicron BA2, que encara és més infectiva que la BA1, cosa que ningú s'esperava, no? I en aquests moments està creant algun problema en quant a incidència, perquè els casos van pujant, però no amb impacte sanitari. Per exemple, a països com a Dinamarca i a països com França, que han tingut un repunt amb una escala de casos. L'anàlisi d'aquestes escalades de casos no és que reinfecti de nou, sinó que està acabant d'infectar aquelles persones que no s'havien infectat. Per tant, creiem que això tampoc pot tindre un impacte durant massa temps. Per tant, el que dèiem, no? Fa una setmana, dèiem, un parell de setmanes, no? Per tant, ara estaríem a una setmana. Doncs jo crec que nosaltres durant aquesta setmana hem de veure que segueixi aquesta estabilització de casos i durant la setmana que ve hauríem de veure que disminueixen. Ens podria passar el factor BA2 que això ens ho allargués una mica més. Però, en tot cas, quan estiguem baixant i per sota els 3.000 casos, jo crec que podrem aixecar, i això és el que tenim previst. No diguem dates com fan molts altres països, però sí que podem parlar que quan la disminuïm de forma clara per sota els 3.000 casos, doncs podrem aixecar les restriccions en la restauració i en l'oci nocturn, per exemple. El tema del passaport Covid o el certificat Covid, com a mi més m'agrada dir-ho, doncs és un aspecte que molta gent diu, bueno, amb l'Omicron potser no té massa sentit. Home, ja hem vist que sí, no? Que les persones vacunades s'infecten menys que les no vacunades. Això és així, a pesar que es dubtava del tema. Nosaltres en la nostra realitat ho veiem. I, per tant, el tema del certificat Covid jo crec que s'allargarà més, però sí que en quant a aquesta onada Omicron, i si no ens ve res darrere, doncs deixi de pressionar, també aquest no tindrà cap utilitat i, per tant, no el demanarem pas per les restriccions, almenys en les restriccions dintre el país. Ja per la mobilitat internacional no sabem què és el que ens demanaran, no?
Bona tarda, Meritxell Prat, del Bon Dia. Justament en relació amb el certificat Covid, llegia aquests dies que a Espanya s'estaven plantejant alguns dubtes pel que fa al certificat de recuperació de la malaltia, perquè sembla ser que la normativa europea el que estableix és que només es pot obtenir un nou certificat si tu t'han fet una PCR per identificar que tens la malaltia. En canvi, els diagnòstics que s'estan fent ara majoritàriament es fan amb tests ràpids d'antígens i, per tant, no es pot obtenir aquest nou certificat de recuperació, per exemple, lligat a persones que no es poden posar la tercera dosi perquè han passat recentment la malaltia. No sé si això també aquí al país ens afectaria de la mateixa manera, tenint en compte la mobilitat internacional, perquè si quan sortim d'aquí ens demanen un certificat que ha d'anar donat per una PCR i a nosaltres ens han diagnosticat amb un test d'antígens ràpids, no sé com queda això. Depèn del registre que tinguis. Nosaltres registrem, saben que la nostra app és una app que va lligada a la història clínica, de fet és la carpeta personal del pacient. Si nosaltres registrem la TRA com a test diagnòstic i per tant registrem l'episodi de malaltia, això queda registrat i és vàlid per circular per Europa. Altra cosa és que hi ha països, com per exemple França, que van més enllà, no? I el que demanen és un certificat de vacunació, de fet, no? Des d'avui, crec que és, Per tant, amb aquestes excepcions, en general, per circular per Europa, doncs, amb el certificat que fem nosaltres, doncs, i amb els acords que tenim amb Europa, doncs, tindria que funcionar. Sí que és cert que en països com França, el que ens demanaran quan entrem en un restaurant o en algun altre establiment que requereixi, on hi hagi un acte cultural o esportiu, ens demanaran, de fet, un certificat de vacunació. O sigui, ens exigiran les dues vacunes per entrar en aquest dispositiu. Però nosaltres, en principi, no modificarem això. Bones. Gabriel Pérez, d'Altaveu. Jo li volia demanar una mica, em sembla que ho ha comentat, que s'ha d'acabar de quadrar una mica les xifres, però m'agradaria saber una mica com ha afectat, o si ja més o menys tenen, com ha anat afectant o aquesta distribució de casos al retard de les TMAs. Ho dic perquè al final parlava vostè d'una certa estabilització, no sé si ja tenen un esbós, per dir-ho d'alguna forma, de quina ha estat la realitat durant la setmana passada, de quants casos dels que se'ns van anar notificant des del dimarts recuperant aquestes TMA són realment de la setmana passada, quants són de l'altra, no sé, una mica quin ha pogut ser l'impacte d'aquest retard a les dades. És a dir, durant que això es va estabilitzar el dissabte, podríem comptar que tots els casos que s'han reportat durant la setmana anterior provenien de la setmana anterior. Per tant, si agafem l'error, per exemple, i si agafem els casos totals de la setmana, això no afecta. Altra cosa és la distribució dels casos entre els dies de la setmana. O sigui que, diríem, per poder dir que tenim una estabilització i que tenim un error de 0,97, això no afecta. En tot cas, si s'haguessin acumulat els casos en aquest moment, tindríem una taxa de reproducció més alta, perquè indicaria un increment. Per tant, ja dic, pensem que es van retardar 3 dies, vull dir, no s'han retardat una setmana. Per tant, és un efecte acumulat durant la mateixa setmana passada que pot tenir una incidència en la forma de la corba de la setmana passada, però no amb l'estudi global de setmana comparada amb setmana, perquè la casuística tota s'acumula en el mateix espai de temps. Per tant, no té massa interès o té massa... no pot variar gaire aquesta apreciació que estem en una masseta, no estem ni pujant ni baixant, estem en una estabilització, estem en un moment pla, tal com, a més, es veu molt bé amb les corbes d'incidència per franges d'edat. Estem veient com hi ha franges d'edat que baixen i una franja d'edat que clarament puja, que és la que malauradament ens ha donat problemes amb la variant Delta i ara ens els dona amb l'Omicron. L'altra cosa és tornar a dir-ho, no són el mateix 5.000 casos en variant Omicron que en variant Delta o en variant Wuhan. No estem parlant de la mateixa... Quasi podria dir, i ho dic així, però que no se m'agafi el peu de la lletra, però de fet és com si no estiguéssim parlant de la mateixa malaltia. Una malaltia amb un impacte molt diferent,
que a més l'estratègia inclús de diagnòstic, així com amb variants molt més agressives, buscàvem el diagnòstic de precisió amb PCR o TMA, amb TMA encara més que PCR, i això ens anava molt bé. En aquest cas, amb aquesta part de la pandèmia, el diagnòstic és més el diagnòstic de la fase infectiva i, per tant, la TRA té aquí un paper molt important. I seguirà tenint-lo, eh? Si veuen, tots els països estan incrementant doncs, tota la força amb la TRA, no? Inclús molts epidemiòlegs parlen només de TRA, ja. Sí, bona tarda, ministre. Albert Sant Joan de la Cadena SER. Parlava abans de la taxa de reinfecció del 81%, si m'he apuntat bé, en la franja doncs, de població escolar. De reinfecció. I no sé si té les dades de quantes persones s'han reinfectat, el que li demanava el divendres, sobretot en la franja doncs, que es van infectar cap al desembre i que s'han tornat a infectar ara amb la nova variant. Gràcies. Sí, és el que comentava. He demanat un estudi, ja vaig demanar la setmana passada, un estudi de reinfecció, tant de tot l'episodi que hem tingut abans, no? És a dir, quantes persones reinfectaven de variant Delta en variant Beta, per exemple, de variant Beta reinfectaven en variant Delta, quantes dintre la pròpia variant Delta i quantes amb aquesta franja final que és de que s'havien infectat amb Delta i que ara s'han infectat amb Omicron. Això encara no tinc els resultats, però m'ho estan estudiant, i seria una mica per comparar amb aquestes dades de Gran Bretanya, a veure quina és la nostra realitat. Però la impressió que tenim és que hi ha molta reinfecció d'Omicron, de gent que havia passat la Delta i que ara passa a Omicron. Però, vaja, tindrem unes dades precises i estudiades com les que he pogut donar de Gran Bretanya, vaja. I, a més, per franges d'edat i amb més informació que la que us he donat avui. Sobre aquest tema, aprofito per demanar-li quina impressió hi ha de la capacitat de reinfecció de l'Omicron davant la pròpia Omicron, que és potser, i em sembla que ho han dit ja diversos experts, que és una de les claus del futur més immediat. I l'altra demanda, com comentava vostè, la incidència alta entre els 0 i 14 anys, si tenim ja alguna informació de quan podrien arribar les vacunes pels infants. Gràcies. Sí, a veure, Omicron respecte a Omicron, hi ha molt poques dades a la literatura, i perquè és que fa molt poc que hi ha la Omicron. Aleshores és molt difícil, però la impressió és que seran percentatges molt baixos de reinfecció d'Omicron respecte a Omicron. El que sí que ja sabem és que Omicron vacunats doncs, evolucionen, no presenten pràcticament, això és el que reporten els països que han arribat ja a xifres molt importants d'Omicron, presenten molt poca casuística greu, no? Que en tot cas els casos greus, tots, pràcticament tots ells són de persones no vacunades, no? Jo crec que una mica quan Hans Kluge, no, el president de l'OMS Europa, de la regió Europa de l'OMS, doncs deia que sembla que Europa podrà haver superat la pandèmia, i ho poses també entre parèntesis, diu, a menys que apareixi alguna variant que no podem controlar, però vaja, ho deia amb optimisme. Després de passar aquesta onada Omicron, ho deia per això, perquè la impressió que tenen tots els viròlegs i immunòlegs és que amb l'Omicron, que infectarà a la major part de la població europea, l'Omicron més les vacunes més les infeccions prèvies donaran un increment d'immunitat a tota la població europea que la farà més robusta davant de possibles nous rebrots i que potser ens ajudarà a anar cap a un procés d'endemització de la pandèmia, no? I és això, per tant, què creiem? No sabem, perquè ja, però creiem que Omicron no et reinfectaràs d'Omicron. I creiem també que ara no fa falta una quarta dosis. Això també és una cosa que volia comentar. Creiem que amb les tres dosis doncs en tenim prou, i que aquells que s'infectin amb Omicron, més tres dosis, doncs estaran molt més protegits, i així es anirem protegint tots plegats, no? I aquells que no s'han vacunat i que tenen Omicron i que agafen Omicron i que van bé, probablement també estaran protegits per Omicron. Aquesta és la sensació que tenim. El que es diu la immunitat de ramat és un concepte que no el tindrem ni amb les vacunes ni amb la infecció amb Omicron. Perquè la immunitat de ramat necessites vacunes esterilitzants, necessites un virus que s'estableixi només amb el gènere humà i que té reservoris en altres parts del món, però també en el món animal, i perquè ja hem vist
que és molt difícil arribar a l'esterilització, no? És arribar a l'esterilització del virus. Això succeeix amb altres malalties, com vostès saben, però amb aquesta jo penso que això no succeirà. Ara, tenint una població protegida de forma molt robusta cap a les noves onades que puguin venir o cap a l'endemització de la malaltia, jo crec que sí. I el tema de vacunes d'infants, doncs bé, depenem, com saben, dels països de la Unió Europea, i Espanya ens ha dit que quan la rebi ell ens la subministrarà, i nosaltres, donant tota la informació, tota la informació d'en quin moment de l'epidèmia estem, he demanat més informació sobre els percentatges de problemes que donin aquestes vacunes als infants respecte al síndrome inflamatori multisistèmic, que és el que preocupa a molts pares, amb la variant Omicron, que tot va canviant, no? Fa un mes ens preocupava el síndrome inflamatori multisistèmic dels nens, que la casuística és baixíssima, i jo ja vaig dir aquí que a Andorra ens tocaria cap o màxim un, no? Però que en tot cas és molt baixa. Doncs no tenim dades, i ho he demanat, ho estem estudiant, hem demanat dades a fora, doncs de quin és el percentatge de síndrome inflamatori multisistèmic amb la variant Omicron, que jo tinc la sensació que serà molt més baix que amb la Delta. Per tant, tota aquesta informació la posarem a l'abast dels pares perquè ells, amb l'assessorament dels seus metges, dels seus pediatres o metges referents, puguin prendre la decisió més adequada. Però sí que tenim l'obligació de posar a disposició les vacunes perquè cadascú decideixi el que creu més adequat i que protegeixi més els seus fills. Aquests darrers dies, ministre, estem parlant molt d'aquesta situació endèmica, però li volia demanar, per tothom qui no sàpiga, quan parlem de situació endèmica, de què estem parlant? Segons el que comenta, anirem tenint diferents onades de contagis i anirem fent una vida més o menys normal. Quan ens infectarem ens quedarem a casa com si estiguéssim malalts i ja està. I llavors, vostè ha apuntat durant la roda de premsa la necessitat i la importància justament de la vacunació. Ja hi ha països que estan començant a obligar el fet de vacunar-se. És una cosa que de cara a futur ens plantegem? Bé, jo crec que anirem visquent una mica, com deia vostè, amb petites infeccions, amb èpoques en què ens infectarem més, amb utilització dels tests d'antígens, amb infeccions que donaran pocs casos greus, que no sabem si quan això torni a la tardor, per exemple, o tardor-hivern, doncs tindrà, amb la immunització que tindrem general de la població, doncs tindrà una evolució molt ràpida com ha tingut ara i que haurà molta gent de baixa, podria ser aquest un problema, però en tot cas sí que pensem que no hi haurà gaire impacte sanitari. Per tant, aquesta és la part bona és que no hi haurà impacte sanitari, la part dolenta és que probablement tindrem una xifra de baixes laborals, a diferència de la grip va molt a poc, comparat amb això, no? Que es presentaran totes de cop, no? Sobre el tema de la vacunació, sí, l'estratègia actual és vacunació, vacunació i test d'antigen. Ara potser el mantra és aquest, no? I si et surt el test d'antigen positiu, t'aïlles uns dies i si estàs asimptomàtic no cal ni que vagis al metge, simplement t'aïlles, tens la baixa automàtica i després ja tires endavant, no? Per tant, aquest serà el futur de la pandèmia. Forçar a vacunar-se la gent, nosaltres, com he dit sempre, no ens ho hem plantejat, és una manera de fer que la veritat és que no ens agrada i, per tant, seguirem oferint les vacunes, explicant-ho bé, apretant i buscant que hi hagi més adhesió a les vacunes. De totes maneres, la xifra que tenim ara, que és del 82%, i si ens falta ajustar els que s'han vacunat fora, podria pujar una mica més. Jo crec que devem estar al voltant del 85%. Home, és una xifra que globalment ja ens protegeix. Sí que demanaria a aquells que no s'han vacunat que valorin les conseqüències que puguin haver tingut per les persones vacunades, que realment han sigut molt minces, i que valorin les conseqüències que ha tingut la població no vacunada, que realment les conseqüències, si parlem d'UCI i letalitat en aquestes persones, és molt més elevada que en les persones no vacunades, i que, per tant, això ho posin a les dues parts de la balança i que prenguin una decisió, que jo crec que encara ens ajudaria a tots molt, no solament a ells, que aquells que queden per vacunar es vacunin. Però, en tot cas, en cap moment ens hem plantejat fer una vacunació obligatòria de forma general, no? Un petit detall, un concepte. Vostè va dir que la gent que hagués passat la variant Delta cap a abans o la variant Delta
el coronavirus abans de Nadal, que més o menys és quan es calculava que s'havia passat la Delta, se'ls aniria trucant al mes per vacunar-se de cara a... No sé si s'estan fent ja cites en aquest sentit. Sí, sí, s'estan fent cites. Totes les persones que han passat la infecció de la variant Delta, és a dir, en els darrers mesos del 2021, doncs se'ls està citant al cap d'un mes d'haver passat la malaltia per poder rebre la tercera dosi. I aquells que s'ha fet un tall que és el 5 de gener, aquells que es considera que tots ells ja són Omicron, se'ls cita els 3 mesos com el resta de la població d'haver passat la malaltia. Això és una mesura que nosaltres hem pogut fer perquè som un país petit i perquè som més elàstics per protegir, tenint en compte que hi hauria segurament, no?, que hi havia indicis de que hi havia un percentatge de reinfecció molt elevat amb Omicron, com hem vist ara que ho reporta Gran Bretanya, doncs, per tant, doncs, hem posat aquest dispositiu, aquesta manera de fer, per protegir les persones que han passat la Delta, que no tinguin que tornar-se a posar de baixa o a confinar-se o a patir, doncs, la variant Omicron, o almenys que si s'infecten, doncs, encara tinguin les conseqüències, siguin el mínim possibles. Sí, ministre, deia el divendres que aquesta setmana igual podríem tenir notícies sobre el tema del test d'antígens a les farmàcies, sí, als preus. No sé si en el Consell de Ministres que han fet avui s'ha parlat d'aquesta qüestió, si ja tenen a punt el decret o encara no. Bueno, en el Consell de Ministres d'avui s'ha autoritzat la compra de molt més tests, això també sortirà publicat en el BOPA. El preu d'adquisició és més baix, hem aconseguit un preu que ha baixat de 2,80 a 1,85. I això ens permetrà, doncs, arribar a aquesta solució que tenim pendents d'una resposta, perquè hem anat ajustant això en base als passos que teníem que fer. Jo crec que aquest dimecres, malgrat no sigui el Consell de Ministres propi de Salut, es podrà anunciar ja quin serà el procediment perquè la població pugui adquirir tests d'antígens a un preu molt econòmic, molt assequible, a part dels que ja disposa gratuïtament en els stop labs, no?, per efectuar-se per un professional o per una persona que s'hi dedica a fer aquests tests, no? Però aquests de lliure disposició per fer-se l'autotest, que recordo que nosaltres vam ser el primer país del món en utilitzar-los, doncs jo crec que es podran proveir aviat a un preu molt assequible. En aquest tema entenc que el que farà de proveïdor, o que s'està tancant alguna mena d'acord perquè el govern, aquests que ha comprat, els acabi proveint a les farmàcies, seria una mica això? Bé, seria una distribució per part del govern de test a un preu pràcticament de cost, no?, sense carregar-hi res, en què es demana, i aquí és el punt on estem acabant de tancar-ho, es demana que els distribuïdors siguin les oficines de farmàcia, amb un conveni individual en cada oficina de farmàcia. Guanyant amb algun preu fixat? Bé, això és el que justament estem treballant en aquest sentit, no? Òbviament aquesta feina de distribuir, doncs, té un cost, i aquí és on en aquests moments, doncs, té un cost i té una complexitat, i aquí és on estem intentant tancar amb el Col·legi de Farmacèutics, doncs, una solució. Jo crec que arribarà perquè ells tenen molt bona voluntat en aquest sentit. En tot cas, clar, el preu hauria de ser similar. De totes maneres, pensin que la compra d'aquests tests no ho han pogut tancar fins avui. Vull dir que tot va seguint pas a pas, no? Però... Li demano, perquè imagino que sortirà la popa, però suposo que ho pot avançar potser, quants testos s'han comprat? No, ara se n'han comprat 100.000, ja en teníem encara en disposició més de 50.000, n'hem comprat 100.000, i a més això serà un mecanisme que es podrà activar cada cop que ens faci falta, perquè l'empresa proveïdora no té possibilitat de tancar l'estoc, té possibilitat d'anar-nos proveint d'aquests tests. Per tant, de moment avui s'han fet els passos per adquirir 100.000 tests més, i es diran fent les adquisicions que siguin necessàries per anar vestint a tota la població, tant els stop labs com aquest nou dispositiu que voldríem que funcioni ben aviat. I el preu d'aquest nou dispositiu hauria d'estar més o menys en tot el que ha marcat Espanya? Ho dic perquè al final un dels problemes que es poden trobar la gent és anar a la farmàcia, que et demanin 5 euros per un test d'antigen, dius, escolta, per això me'n baixo a la seu. No, o sigui, el preu aquest té que estar per sota, crec que és 2,9, pot ser, el d'Espanya? Pues està per sota del preu que hi ha a Espanya en aquest moment. Sí, sí. És un preu que estarà fixat en què
aquest preu d'adquisició, doncs s'hi afegirà el preu de distribució, que és molt més petit, òbviament. I serà un mecanisme per als residents, és a dir, per totes les persones que resideixen a Andorra i pels transfronterers, i pels qui treballen, pels qui resideixen i pels qui treballen. Després, l'altra cosa són els tests que es puguin fer, que es puguin vendre, que aquests no formen part d'aquest protocol de govern, doncs aquests no entrarien dintre aquest dispositiu. Persones a turistes, per exemple. Bé, sí, sí. Jo li volia canviar de tema, ministre, i li volia demanar, avui han pogut parlar amb els propietaris de l'oci nocturn que lamentaven que encara no havien rebut el subsidi, doncs, ja sigui pel lloguer. Li volia demanar si hi havia algun problema al respecte, si hi ha alguna falla. I, d'altra banda, el nombre de baixes que tenim, com estem en aquesta situació, si hi ha moltes, si ens hem estabilitzat perquè ja hem passat doncs, aquest contagi més massiu. Sí. Bé, sobre el retard amb l'ajuda al lloguer, la veritat és que no ho tinc actualitzat, perquè avui hem parlat només de qüestions sanitàries, però en tot cas jo crec que el ministre Jové això ho podrà informar el proper dimecres, no? I jo crec que deu haver-hi algun problema, però no un problema de fons, sinó un problema de circuits, no crec que sigui res important. Sobre les baixes, estan estabilitzades com el nombre de casos actius, és a dir, el nombre de casos actius s'ha estabilitzat i més aviat ha baixat, doncs les baixes de forma proporcional s'estabilitzen i tindran tendència a baixar. No? No li sé dir la xifra exacta de baixes laborals. Però... Bona tarda, Gerard del Castillo, del Diari d'Andorra. La setmana passada, des del comitè d'empresa del SAS, s'explicava, demanaven que les baixes per Covid passessin a ser considerades accident laboral i no baixa per malaltia. No sé si hem parlat amb el comitè d'empresa i si està previst aquest canvi. No, directament no hem parlat amb l'empresa, però aquí potser hi ha una confusió, perquè les baixes per Covid adquirida durant la feina, no? Una cosa és la Covid que adquireixes doncs, amb el si de la teva família, perquè el fill està malalt, etc. I l'altra, o perquè vens de viatge, o perquè t'has relacionat amb algú, i l'altra és la baixa que t'ocasiona doncs, una malaltia que has adquirit en la feina. Aleshores, les baixes per Covid, com per altres infeccions adquirides en la feina, en aquest sentit, doncs es consideren com a accident de treball. Sí que és cert que, aleshores, cobren des del primer dia, sí que és cert que és el 66%, no el 100%. Durant una època de la pandèmia van cobrar el 100% i això en aquests moments s'està mirant perquè això es tindria que modificar per llei, s'està mirant on es podrien cabir. Però per aclarir-ho, sí que les baixes per Covid adquirida doncs, durant la feina professional es consideren accident de treball o malaltia laboral, el concepte és més exacte aquest, i per tant, s'ha de cobrar la baixa des del primer dia i no amb un 50% i escaig, sinó amb un 66%. Però el Ministeri ni el Govern no ha parlat amb el comitè d'empresa. Simplement va bé que em faci aquesta pregunta per clarificar aquest concepte i, en tot cas, la voluntat és d'estudiar, de poder tornar a la fórmula que havíem tingut abans. El que passa és que, com dic, va ser per llei, per una de les lleis especials que es van fer excepcionals doncs, durant la part més dura de la pandèmia i que bueno, s'ha de mirar on es pot encabir. No sé si queden més preguntes. Bàsicament això, clar, inicialment aquests percentatges i aquests canvis es van establir per llei, no sé si tocaria anar una altra vegada a fer un canvi legislatiu, cosa que tenen en compte com va el tràmit parlamentari en aquest país, però molt que sigui, o més que el tràmit parlamentari, el tràmit un cop aprovat una llei al Consell, ens n'anem gairebé a 2-3 setmanes. Clar, llavors... Sí, òbviament, això no és una cosa ràpida, tal com va el tràmit parlamentari d'aquest país i dels altres, no? Perquè no crec que hi hagi gaires diferències. Potser podem tenir inclús una mica més d'agilitat. Però sí, òbviament, sí, s'ha de mirar. Sí. Ja dic, la petició directa no ens ha arribat per part del comitè d'empresa, però sí que la voluntat és de mirar a veure com es pot arreglar. No sé si queden més preguntes. Bé, doncs, en tot cas, agrair-los la seva feina, no?, de transmissió d'aquesta cadena de transmetre la informació a tota la ciutadania i donar aquesta imatge d'esperança a la ciutadania que tots pensem que després de la variant Omicron hem de tenir un temps de bonança. Almenys això és el que desitgem, sempre deixant entre parèntesis el dubte de si poguessin passar coses
més coses durant la pandèmia, que ens ha donat prou sorpreses, però en tot cas aquesta opinió és una opinió que transmet també el president regional de l'OMS, el Hans Kluge, i que també la majoria d'experts estan començant a albirar. No? Per tant, nosaltres també albirem aquest futur millor, esperem que sigui així, però no podem garantir que aquest futur sigui així. Per tant, i gràcies a tota la ciutadania també per tots els esforços que han fet durant aquests ja quasi 2 anys, no?, de lluita, amb una situació que ens ha deixat a tots exhausts, no?, des dels ciutadans, els professionals de la salut, tots aquells que han lluitat contra la pandèmia, cossos especials, Stop Labs, Creu Roja, voluntaris, no oblidem els voluntaris, que ara dels voluntaris no en parlem quasi mai, però els voluntaris van tenir un paper importantíssim a la primera fase de la pandèmia. Recordem l'esforç que van fer en els hotels, centres residencials que es van convertir, i en tota amb els cribatges, amb l'oficina Covid, que llavors no era oficina Covid, però amb el rastreig. Per tant, també recordem totes aquelles persones, ara que quasi portem 2 anys, i que estem en un moment millor, malgrat la casuística, no? Com dic, ens ho hem de mirar amb una altra òptica, doncs sí que hem de pensar en tota aquesta gent que ha lluitat a la pandèmia, i me'n deixo molts, no?, perquè puc parlar també dels treballadors de la funció pública del nostre edifici i d'altres, però recordeu a totes els que contestaven, els que responien a totes les qüestions, a totes les preguntes, els que han estat també darrere, els que no se'ls veu, però que han estat lluitant a cada ministeri per buscar recursos per lluitar contra la pandèmia. Per tant, també recordar-los a tots ells i agrair-los aquesta feina, que esperem que a partir d'ara sigui una feina molt menys feixuga per part de tots. Moltes gràcies.